Estem al voltant de la plaça Sants. Veiem un fort dispositiu. En aquests moments acaba d'arribar l'ambulància. Que hi ha algun ferit o algo? No li puc dir. Però s'han cridat. No li puc dir. L'ambulància no ens pot donar informació sobre si hi ha ferits. Perdona, que hi ha algun ferit o algo? Hola. Hi ha ferits? No hi ha molta informació. Que hi ha algun ferit? Hi ha una bona convocatòria aquí a la plaça de Sants. De concentració, en solidaritat, amb la resistència que envies. Una espècie de remol per una grua. No se os ocurra que yo no os he tocado a vosotros, ¿de acuerdo? Así que manitas al bolsillo. Yo no he hecho nada, ¿vale? Y no voy a dar la vuelta porque no me da la gana. Y tú a mí, grábame. Mira, me haces un primer plano. Grábame. Venga, que me voy a poner en pose. Els altres no ho intentarem, deixeu-la passar ella. ¿Qué te crees, que tengo miedo? Yo no he hecho nada. Evitar l'entrada d'aquest camió. Ho veiem aquí. Operaris de demolició ecològica de Demeter. Tenim els Mossos d'Esquadra preparant. Hi ha un moviment de furgonetes. Hem de deixar que ens mogui d'aquí. El camió blau finalment està retrocedint. Jo no sé què havia canviat. Ja fem això, sí. Policia! Fora del barri! Policia! Fora del barri! Policia! Fora del barri! Yeah.